Buen día, buenos días. Son las 12 de la mañana y vamos a empezar la sesión extraordinaria para constituir la nueva corporación en Orba. A esos efectos voy a dar lectura, en principio, al artículo 195 de la LOREC, es decir, la Ley de Régimen Electoral General, que dice textualmente: las corporaciones municipales se constituyen en sesión pública el 20º día posterior a la celebración de las elecciones. A tal fin, se constituye una mesa de edad integrada por los elegidos de mayor y menor edad presentes en el acto, actuando como secretario el que sea de la corporación. La mesa comprueba las credenciales presentadas o acreditaciones de la personalidad de los electos con base a las certificaciones que el Ayuntamiento hubiera remitido a la Junta Electoral de Zona. Realizada la operación anterior, la mesa declarará constituida la corporación si concurren la mayoría absoluta de los concejales electos. En caso contrario, se cerrará la sesión 2 días después, quedando constituida la corporación cualquiera que fuera el número de concejales presentes. A tal efecto, vamos a constituir la mesa de edad, que está compuesta por el presidente, concejal de mayor edad, don Pedro Jiménez Berenguer. Y por la persona más joven, que es doña Lorena Oliver Mas. Para que el acto no fuera pesado, se han comprobado previamente que se han presentado todas las credenciales que son correctas, que además todos los concejales han presentado las declaraciones de bienes y las declaraciones de incompatibilidad. Bien. Acto seguido, voy a nombrar a cada una de las personas que componen, que son candidatos, y por favor, conforme les voy nombrando, se van sentando ya en la mesa. Don Juan Ignacio Cervera Arbona. Doña Laura Cervera Sendra. Don Jimeno Maruenda Mas. Doña Carmen Riera Pons. Don José Luis Gil Martínez. Doña Rosa Ana Oliver Caravaca. Doña Lorena Oliver Mas. Don Stephen Joseph Prat Mora. Don Miguel Font Aranda. Don Pedro Antonio Jiménez Berenguer y don Pablo Javier Serer Mora. Si les parece bien, voy a dar lectura al juramento o promesa que deben de realizar una vez y volveré a nombrar uno a uno de ustedes por el mismo orden para que lo presten. Lo voy a hacer en los dos idiomas, el valenciano y el castellano. Jure o promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Juro o prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al rey, guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Don Juan Ignacio Cervera Arbona. Promet per imperatiu legal. Doña Laura Cervera Sendra. Promet per imperatiu legal. Don Guillermo Maruenda Mas. Promet per imperatiu legal. Doña Carmen Riera Pons. Promet per imperatiu legal. Don José Luis Gil Martínez. Ho promet. Doña Rosa Ana Oliver Caravaca. Promet per imperatiu legal. Doña Lorena Oliver Mas. Ho promet per imperatiu legal. Don Stephen Joseph Prat Mora. Promet. Don Miguel Font Aranda. Promet. Don Pedro Antonio Jiménez Berenguer. Promet. Don Pablo
Pablo Javier Serer Mora. Promet. Vale, pues en estos moments queda constituït l'Ajuntament i es declara alcalde. Voy a dar lectura al artículo 196 del mismo texto legal, que dice textualmente: en la misma sesión de constitución de la corporación se procede a elección de alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. En caso de empate, se reservará por sorteo. Para este fin, por favor, Vicky. Repartiremos unos sobres que contienen una papeleta en la que deben de poner el nombre del candidato que ustedes quieran que sea alcalde. Si no tienen bolígrafo, lo dicen y le damos uno. Gracias. Gracias. Si quieres, Juan Ignacio. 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 Stephen. Steven. Pedro. Y Juan Ignacio.
Antonio Jiménez Berenguer ha obtenido un voto. Por lo tanto, por mayoría absoluta de miembros de la corporación, queda elegido don Juan Ignacio Cervera Arbona como alcalde presidente de la Corporación de Orba, que deberá prestar ahora juramento o promesa nuevamente. Jure o prometo por la meva consciència no complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jure per imperatiu legal. Muy bien, pues queda proclamado alcalde. Aquí cae plomo, ¿eh? ¿Y ahora qué? ¿Damos inicio? Bueno, donem inici o continuïtat a la sessió de plenari en la qual hem configurat el nou govern i m'ha tornat a mi continua d'alcalde, tampoc té més història. ¿Vale? Entonces, dono la paraula al Partit Popular si vol comentar alguna cosa i seguidament al Partit Socialista si vol comentar alguna cosa. Finalment, jo dedicaré unes paraules i quedarà constituït l'Ajuntament o quedarà tancat l'acte. ¿Vale? Pedro. Dic felicitar-vos per l'èxit que heu aconseguit, que treballeu, que feu les coses bé. Nosaltres ens ha tocat estar a l'oposició, anem a fer oposició, d'això estigueu segurs, i avant, i a la marxa, a seguir fent coses. El mateix que diu el meu company, l'enhorabona a tots i que tingueu un bon treball. Bé, donar-vos l'enhorabona, que ja la vaig donar quan va acabar les eleccions. Només demana que sigueu coherents, perquè estar a l'oposició en un partit que té majoria absoluta és molt dur. I el PSOE i jo això ho sabem. Per tant, demana que intenteu consensuar les coses en els altres partits i així ens tindreu tot allò que necessiteu. Jo el mateix que he dit, Steven, donar-vos l'enhorabona i res, nosaltres estarem així a l'oposició. Si hi ha coses que voleu consensuar, parlar amb nosaltres. Fa els 4 anys passats hem estat predispostos i hem estat predispostos igual a parlar les coses. Bé, doncs una vegada han intervingut els altres grups, els altres companys, sí que jo dedicaré unes paraules, no tinc res escrit, al contrari que l'altra volta, sinó que em vaig unes notes que m'ha fet a última hora i intentaré improvisar. Simplement es comença donant-vos la benvinguda a totes les persones que heu dedicat avui part del vostre temps a estar així, acompanyant-nos, acompanyant-me. I molt agraït de veure-vos, de tornar a veure la sala plena, tot i que avui no representa un canvi com fa 4 anys, sinó que representa una continuïtat, però com sí que he comentat als meus companys i companyes, m'agradaria que es notara un canvi, perquè al final 4 anys de treball arriba un moment, en un moment que tenim que aprofitar o convertir-lo en una inèrcia, en un impuls més, i això és el nostre, com vam quedar, el nostre compromís per aquests 4 anys. Agrair també els antics companys d'Ajuntament, de plenari, als altres partits, a Paco, a Sole, a Rafa, per haver-nos acompanyat, per haver demostrat la coherència en moments determinats i pel treball portat a terme durant tots els anys del seu govern. Agrair també especialment als meus companys i companyes, Asum, Melissa i Francesc, pel treball desenvolupat. Gràcies a vosaltres, ja ho sabeu, hem convertit este poble, hem recuperat l'orgull de ser d'Orba, de treballar per Orba. Això el poble ho sap, nosaltres ho sabem, que s'han deixat la pell durant 4 anys. I el treball que nosaltres 3, que continuem en el govern, junt a vosaltres 3, que heu estat en el govern,
Ens ha permès, com deia, recuperar l'orgull de poble i ens ha permès crear una candidatura que, com veieu, és nova, que, com veieu, suma experiència, suma joventut i suma també moltes dones. Per tant, això també no sols la reconversió que ha experimentat Orba, sinó també el pas endavant que ha experimentat Compromís, ha sigut gràcies a la vostra actitud. Aquesta nova candidatura, recorde, ha sigut la més votada i per tant tenim l'alcaldia en aquest cas, però sí que m'agradaria destacar, no pel fet de ser-ho ni tampoc per fer ninguna cosa grandiloquent, però sí que ha estat la candidatura més votada de la història d'Orba. I això ens presenta o ens proposa un repte molt important per davant. Per tant, en primer lloc, el que vull fer és també agrair a tota la gent que ens ha votat, que ens ha permès fer això, fer història d'aquesta manera. I això, com deia, ens situa en un repte, segurament el repte més important de la legislatura, que és el que comentaven també els companys del Partit Socialista, que és el fet de mantenir la coherència que hem demanat durant aquests 4 anys. Nosaltres, recorde, vam demanar a la gent en el tancament de campanya que la gent votara en el CAP, que nosaltres a partir del dia 15, que és avui, treballaríem amb el cap i amb el cor. La gent va votar en el cap, entenc, o això és almenys el que nosaltres demanàvem i el que va passar, i per tant nosaltres ara, insistís, que haurem de treballar amb el cap i amb el cor, en trellat i en passió. I el trellat implica que fins ara hem convertit Orba, hem renovat la il·lusió, hem despertat la il·lusió de molta gent, hem convertit el poble, però ara es queda per davant afrontar necessitats estructurals d'aquest municipi i segurament les coses ja no seran tan boniques, però haurem de treballar per seguir mantenint aquestes coses, aquesta passió, transformant el poble, renovant, recuperant l'energia de la gent, fent que la gent visca a gust en aquest poble, decidisca quedar-se a viure en aquest poble perquè passen coses, però sobretot també afrontar reptes importants que necessita aquest poble. Com dic que ho farem des d'una majoria, però des d'una majoria que necessitarà, o que espera que necessite, o almenys espera que nosaltres donem l'oportunitat al diàleg. No m'agradaria estar així en un govern on imposem les coses. Estic convençut que nosaltres les 7 persones que conformem el govern són persones de diàleg, de trellat i en aquesta línia treballarem. A la gent que vulgui fer oposició la convidem a que faci oposició, el que la convidem també a que faci una oposició coherent, responsable, és a dir, que faci zoom allà on el tinga que fer, que l'arbre no impedisca veure el bosc. I a la gent que vulgui treballar durant tant nosaltres la convidem també a treballar, a sumar-se, a arribar a acords. I evidentment hi haurà moments de desencontre, moments on no ens trobarem i segurament la gent de dintre fer ús de la nostra majoria. Però el ben cert és que espera que arribat aquest moment de desencontre on no ens trobem siga precedit per un moment on puguem almenys acostar postures. Per tant, acabe amb això insistint en treballar des del cor, des del cap, des del treball, des del trellat, des de la passió, com a repte més important d'aquests 4 anys de govern que avui iniciem. I vull acabar en uns agraïments a la meva gent, a la meva família, a la meva dona i a mon pare, especialment a ma mare.